Bon dia. Em presento en primer lloc. Jo soc Maria Àngels Francés, professora titular de la Universitat d'Alacant, del Departament de Filologia Catalana, i també soc membre de la comissió que prepara dins de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any Carmelina Sánchez Cutillas, que va ser durant el 2020 i també s'ha allargat al 2021 per motiu de la pandèmia. Estic en conversa amb Maribel Guardiola, que és la presidenta de la comissió organitzadora d'aquest any, Carmelina Sánchez Cutillas, i tot seguit iniciarem un diàleg sobre l'autora amb preguntes, respostes i aportacions que reflexionen al voltant de la importància de la seva figura i també del caràcter polièdric d'aquesta escriptora. Molt bé, Maribel, en primer lloc, a mi m'agradaria que m'explicares, que preguntar-te sobre aquesta estratègia de visibilització de les dones en l'àmbit científic i cultural que implica la figura, la celebració de l'escriptor o l'escriptora de l'any. Com es designa, quines dones escriptores de l'any hi ha hagut al llarg de la tradició que ha encetat l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i tot això. Molt bé, gràcies, Maria Àngels. Doncs l'activitat, la iniciativa de l'escriptor de l'any de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua comença l'any 2004 en l'homenatge als escriptors valencians de l'edat moderna. I sempre es fa proposta d'una secció, la secció de documentació i literatura, que després aquesta decisió és ratificada pel ple dels 21 acadèmics. Duem 15 edicions perquè hi ha hagut alguns anys que no hi ha hagut tal homenatge i l'únic requisit que es demana és que faci 10 anys del traspàs de la figura homenatjada. La qüestió és que només hi ha hagut en aquests 15 anys dues dones que han sigut homenatjades en la figura de l'escriptor de l'any, l'escriptora de l'any en aquest cas, que són Sor Isabel de Villena i Carmelina Sánchez Cutillas. I en els dos casos s'ha hagut d'allargar per diverses causes, s'ha hagut de prolongar l'any. Sor Isabel de Villena va ser el 16-17 i Carmelina Sánchez Cutillas, com tu ja has dit en la presentació, el 20-21. A més, guarden hi ha una altra curiositat que enllaça les dues figures femenines i és que Sor Isabel ha sigut també objecte d'estudi per part de Carmelina Sánchez Cutillas i, a més, de recreació, no? S'ha fet passar per ella en un text narratiu, no? Que publica a final dels anys 70. Jo voldria destacar també que l'objectiu principal que es té quan es designa un autor o autora per a la figura de l'escriptor de l'any és sempre la divulgació, però la divulgació ampla. No només per als cercles o els estudis d'investigació, no? Els especialistes, sinó la divulgació per a tots els públics. En el cas de Carmelina Sánchez Cutillas, això representava un acte de justícia cap a la seva figura, moltes vegades, com has dit tu també, la presentació ignorada en totes les seues dimensions i facetes. Nosaltres considerem, i jo crec que tu també com a especialista i altres companys també que formen part de la comissió, com tu mateix, Joan Borja, per exemple, també, és la gran desconeguda per al públic en general, especialista i general. No? Ja sabem, i jo crec que tothom coneix Carmelina Sánchez Cutillas, especialment com a autora de matèria de Bretanya, que no és poc, no? Però desconeixen les altres facetes, com ara que és poeta i autora de nombrosos poemaris publicats en els anys 60, 70, fins als anys 80, poemaris inèdits, que m'agradaria que si dona temps en parlarem un poquet i parlar de la riquesa d'aquests poemaris i també la seva faceta com a historiadora, com a investigadora del nostre passat històrico-literari medieval. No?
I res, fonamentalment, això és el que puc dir-te sobre l'escriptora de l'any i els motius pels quals s'ha triat Carmelina Sánchez Cutillas. Jo voldria preguntar-te una qüestió que s'ha posat, s'ha dit darrerament, arran de les iniciatives i les activitats de l'any i sobretot a partir de la publicació del llibre del fill de Carmelina Sánchez Cutillas, Luis del Romero, La meva cambra més estimada, que ens parlares una mica d'aquesta característica que té Carmelina, compartida o no amb altres dones de la seva generació, i és que Carmelina Sánchez Cutillas tenia una biblioteca pròpia i un despatx propi. I això és molt important, no?, per a qualsevol investigador i escriptor, no? Sí, és veritat, perquè efectivament arran de la publicació del llibre que fa Luis del Romero, que se situa en la cambra més estimada de la mare, i a partir d'aquest punt fa tot un recorregut memorialístic sobre el seu passat i sobre els espais que va habitar, doncs hem pogut conèixer un poquet més sobre la personalitat de Carmelina Sánchez Cutillas i el que va significar per a ella el seu Sancta Sanctorum, no? Que era aquest despatx, aquesta biblioteca plena de llibres, plena de lletres, on ella es va inspirar i va redactar bona part de la seva obra literària. Carmelina Sánchez Cutillas, en el context de la postguerra, desafia el silenci cultural, un ambient tremendament hostil, especialment amb les dones escritores, amb diverses estratègies, amb diverses transgressions. La primera transgressió és la reivindicació d'un lloc des dels marges per desafiar des de la poesia la censura que no la deixa expressar-se. La segona transgressió és aquesta de què estàvem parlant, és la creació d'una cambra pròpia, un despatx biblioteca en el cor de la casa, des d'on s'envolta de rius de tinta, d'història, és molt important, però també d'històries, no? De literatura, de ficció. Des d'allí és des d'on genera el més excepcional llibre de records, llibre de memòries que té la literatura catalana contemporània, que és Matèria de Bretanya, per deixar constància d'aquest món extingit i enyorat, no? Marcit per la desfeta bèl·lica i els anys de por que van seguir, perquè no és només la guerra, és la postguerra, que és el que ella viu amb més angoixa. La seva cambra més estimada estava protegida per juganers anatemes que ella inventava, eren com advertències en llatí, que utilitzava per a mantenir els altres fora, lluny del seu espai de llibertat, del seu espai de creació. Allí és on ella deixa constància de memòria, però també d'història, una història que sovint no té res a veure amb la crònica oficial, que està feta de quadres o peces d'un gran mosaic que té el color i la forma del Mediterrani, la blavor del Mediterrani, la blancor de les cases i la blavor de les cúpules d'Altea, no? Paral·lelament, això dins del seu espai, però és que, a més, una altra transgressió que ella du a terme és la invasió de l'espai públic. És, primer, llançant la seva mirada creadora a través de les finestres i els carrers de València i després recorrent València, per a visitar els arxius, les biblioteques, assistir a actes culturals, com una flanès díscola que desafia aquest confinament interior, confinament domèstic que estava reservat a les dones com ella, especialment en el franquisme que, com sabeu, va incidir just en mantenir a les dones en uns rols i en uns límits molt concrets que Carmelina Sánchez Cutillas va saber desafiar i va saber transgredir. Molt bé. Jo voldria que en aquest sentit, mira,
buscant en els materials que tenim de Carmelina Sánchez Cutillas i en relació al que has plantejat, no? De la vida a la cambra més estimada, la investigació, no? I la capacitat, no? Per investigar, per poder anar als arxius. M'agradaria que ens parlares de la faceta que crec que és la més desconeguda, tot i que ella va publicar en diversos mitjans periodístics que arribaven a tot el món, no? Amb la finalitat de divulgar, no? La història, el seu coneixement de la història. M'agradaria que parlares un poc de la seva faceta com a investigadora. Què va fer? En quins mitjans va publicar? Quin tipus d'investigació va fer en concret? Sí, és veritat, com tu dius, que aquesta és la faceta de Carmelina Sánchez Cutillas que més inadvertida ha passat. I això que era un dels aspectes que ella més valorava de la seva tasca creadora, no? Perquè ella és una devota enamorada del nostre passat històric i literari, i això resulta especialment significatiu perquè declara que es troba més còmoda en el terreny de la investigació historiogràfica que en qualsevol altre lloc. De fet, hi ha una entrevista on explica, cita, diu: "M'agrada la història, el que no m'agrada és la novel·la i la poesia quan apenes. Busque les arrels, la veritat, el sentit d'un món i d'una forma de vida més adient amb les meues idees." Fixeu-vos que això és el que a ella li agrada, això és el que ella preferís fer, i tanmateix ha passat un poquet a la història de la literatura com a autora precisament de ficció mesclada amb memòria, perquè en realitat en matèria de Bretanya és més memòria que ficció, però també gràcies a la seva poesia. Per tant, és una bona idea reivindicar-la també com a investigadora i com a historiadora. La seva passió per el fet històric està directament relacionada, com acabo d'explicar, amb la recerca dels orígens identitaris de la Corona d'Aragó i la llengua i la cultura que reconeix com a pròpies. Literatura i historiografia es conjuminen sovint en les publicacions de Sánchez Cutillas perquè afirma, i cita, diu: "No trobo difícil el treball d'historiador. Compensa perquè a voltes d'un rastre xicotet, d'un indici, vas a poc trobant el secret amagat en un document, en un full manuscrit que de primeries no et diu res. Els documents, doncs, són la font per arribar a conèixer i entendre la vida i la trajectòria de figures com, per exemple, el rei Jaume I, sobre el qual té diverses obres en castellà i en valencià, el rei Pere el Cerimoniós, on, per exemple, en el llibre que acabes d'ensenyar, que es titula Lletres closes de Pere el Cerimoniós endreçades al Consell de València de 1967, entre d'altres. També destaca el seu interès per figures històriques femenines, això és molt important perquè aquest interès, aquesta inclinació cap a recuperar la paraula femenina silenciada és present en aquesta faceta de la seva obra, però també en la poesia i en la narrativa. Doncs dia figures com la de la reina Violant d'Hongria, sobre la qual elabora un text biogràfic inèdit, o els articles que dedica a Ana Sibila de Forcian, a Constança de Miquel, Sor Isabel de Villena, o en general a la condició de la dona en la València medieval. També és responsable de diverses seccions a la premsa relacionades amb la València històrica i monumental, a Levante, per exemple, al diari Levante, i a altres publicacions de l'època on ella es dedicava a divulgar aquest coneixement erudit que tenia, però posant-lo a l'abast del gran públic, no? A banda d'això, també va assistir a alguns dels congressos més importants sobre història medieval catalana-aragonesa durant els anys 60 i 70. Això era bastant excepcional, com podreu comprendre. De fet, ella destaca enmig de tot de vestits negres de senyor. Ella era sovint l'única o de les molt poques dones investigadores en aquest tipus de congressos.
Per exemple, les edicions del Congrés d'Història d'Aragón en el 67 o en el 76 i d'altres internacionals. Per exemple, el Congreso Luso Espanyol d'Història Medieval que va tenir lloc a Oporto o el Congreso d'Història de la Corona d'Aragón que va tindre lloc a Nàpols en el 73. En conjunt, com veus, la trajectòria historiogràfica de Carmelina Sánchez Cutillas és sòlida i denota que quins són els seus centres d'interès que també es veuen o sovintegen en la seva obra literària, com ara, com vos he dit abans, la recerca dels orígens i de la història compartida per la col·lectivitat a què se sent arrelada. Valdria la pena, com dèiem, reivindicar aquesta faceta perquè l'autora de Matèria de Bretanya siga també coneguda com la investigadora i erudita en història medieval que va ser. Sí, a mi m'agradaria, abans de passar al que és l'obra literària, si et sembla, Maria Àngels, m'agradaria que parlàrem d'una altra faceta que crec que també és desconeguda i és l'interès, la curiositat, no? I el joc que fa en un tipus de literatura, podien posar entre totes les cometes del món, menor, no? Menys culta, no? Que és la seva afició a fer versets de caràcter popular que trobem arreplegats per a mi, que sóc un poc aliena a aquests temes, en tres grans blocs. No? Hi ha un bloc format per aproximadament una vintena de composicions que ella denomina nadaletes, que són versets que fa sempre per Nadal, a l'estil imitant les cançons populars de Nadal, les nadaletes, sí, i que envia tots els anys com a felicitació a amics i coneguts. No? Jo crec que és important aquest tipus de composicions perquè a partir del 1980 sabem que Carmelina Sánchez Cutillas ja no escriu res, en principi, el 1980 és la data de la seva darrera publicació, un poemari, el llibre d'Amic i Amada, i el contacte amb l'escriptura pareix que siguen només aquest tipus de versets, no? Aquestes nadaletes que fa tots els anys. Després hi ha un altre conjunt, hi ha menys testimonis, no? menys documents que es guarden en el llegat, que són les codolades, que són una espècie de versos satírics que fa a l'estil de l'Espill de Jaume Roig i que només són també de consum intern, no? Per amics i coneguts, en què criticar diferents aspectes, no? de la vida diària, no? i quotidiana. I finalment, crec que també s'ha de reivindicar i destacar que va fer el llibre de Falla de Na Jordana de l'any 1965, on trobem una sèrie de composicions a l'estil de romansos versats que parodiaven i burlaven, no? anècdotes i casos concrets. A banda d'aquesta afició, no? a la literatura popular, jo crec que Carmelina Sánchez Cutillas també ha de passar a la història, no? del cànon literari per el seu conreu en poesia publicada i inèdita, no? com dèiem adés, inèdita depositada en la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu, gràcies a la generositat de la família. M'agradaria que ens parlares un poc de la poesia publicada i la inèdita. És diferent, hi ha diversos tipus de poesies, com continguts, temàtiques, com és la poesia de Carmelina Sánchez Cutillas? Doncs mira, jo crec que tota la seva obra té una coherència bastant important. Encara que ella, coherència temàtica sobretot, encara que utilitza vehicles d'expressió diferent, per exemple, la prosa poètica en matèria de Bretanya o també en els jeroglífics i la pedra de Rosetta, com després veurem, o la poesia més realista, sobretot dels poemaris dels anys 60, les preocupacions que ella expressa i sobre les quals fa cercles i voltes són quasi sempre les mateixes. Per exemple,
la qüestió de la creació d'una identitat o de la recerca d'una identitat pròpia i, sobretot, l'angoixa davant la negació d'aquesta identitat relacionada amb la llengua, relacionada amb la genealogia que l'ha precedida en el temps, amb la cultura catalana que ella, com he explicat abans, fonamenta en el passat històric. Val? Això d'una banda, això és un eix molt important i fa cercles i cercles sobre la reflexió, sobre el silenci, sobre la fidelitat a la llengua i a la cultura pròpies, etc. D'una altra banda, hi ha també una temàtica amorosa que travessa tota la seva poesia, sobretot en l'última fase, però és una espècie de lament des de l'absència, no? De l'amor perdut. Igual que ella lamenta o enyora el mite de la infantesa, la felicitat perduda en Altea, també des de l'enyor és com parla d'aquest amor desitjat però absent, impossible d'assolir, no? De realitzar, de fer real. Això d'una altra banda. Per tant, una altra qüestió que la preocupa i que travessa tota la seva obra poètica i narrativa és el tema de la mort, la reflexió sobre el pas del temps. Jo crec que ella mira obsessivament, insistentment al passat, perquè el que veu cap a davant és l'angoixa de la incertesa, l'abisme del no-res. Doncs això, la preocupació per la mort, per tornar-se pols. No? Per exemple, el símbol, la imatge de la pols és una constant en l'obra poètica, en l'obra narrativa, i es pot travessar tota la seva literatura només anant de símbol en símbol. Per exemple, pel que fa a la pols i també pel que fa a la qüestió del silenci, de silenci, de l'emmudiment, de l'amenaça cap a el ser, no? Cap a la identitat pròpia manifestada en la paraula i, en aquest cas, també en la literatura. Jo crec que això és el que té en comú i fa igual que siga a través de jeroglífics bastant indescifrables, però que així i tot podem trobar aquests temes, com a través de la poesia realista dels anys 60, on també és evident al voltant de quines preocupacions pivota cada obra. Si faig un resum molt gran, molt reduït de l'obra poètica, hauria de començar en els poemaris Un món rebel de 1964 i Conjugació en primera persona de 1969, que són els primers que publica. I es tracta de poesia realista que reflexiona sobre el passat bèl·lic i també sobre el present de silenci i de negació de la identitat, no? Que és el que en això el que caracteritza el realisme social o històric que té auge en aquests anys i que la germana un poc amb l'estil i les preocupacions, de, per exemple, de Vicent Andrés Estellés o Miquel Martí i Pol. D'aquests anys també són els poemaris inèdits que has esmentat, Joyosa guarda, que du per subtítol Versos de mort, Versos a mort, veieu la temàtica d'aquesta sobre la mort, i també De la cendra i la flama i Màxim desert nostre, que són tots dels anys 60, 64, 65, 66, i reflecteixen les mateixes preocupacions que els dos poemaris publicats. De fet, jo crec que ella tenia una efervescència creativa impossible d'aturar, escrivia molt en aquells anys i després agrupava els poemes segons considerava, es presentava un premi, un altre, i sovint acabava descartant-los per a la publicació, etc. Hem pogut consultar el llegat en la Biblioteca Nicolau Primitiu, com has explicat, gràcies a la generositat de la família, i es fa palesa doncs, aquest magma de temàtiques i de preocupacions expressives comunes en aquests poemaris dels anys 60. Un punt i a part implica els jeroglífics i la pedra de Rosetta, que és del 76, on el joc poètic ja ens convida a un altre repte, a una aventura a través de paraules antigues, de ressons mítics, a la recerca d'una llengua erudita, sàvia, dúctil, així i tot, que dona veu a tot això que el llenguatge no és capaç de definir. Si el fixes, el jeroglífic implica
de nou, allò indescifrable, allò difícil d'interpretar, aquell codi que, malgrat tot, significa sota una superfície aparentment crítica, val? Però que estava fet, en certa manera, per a sortejar la censura i també per a ella exhibir la seua, el seu vast coneixement sobre els orígens de la cultura occidental, tal com la coneixem. I, per tant, tot el passat, diríem, de, que amalgama religions, referències literàries, intertextualitat de tot tipus i també al·lusions als símbols de la corona d'Aragó. Estic pensant, per exemple, en Sant Jordi, la rosa, etcètera. Val? En el llibre d'Amic i Amada, que és l'últim llibre de poesia que va publicar, en el 80, reprèn l'estil realista dels primers poemes, però ja diríem que les preocupacions se centren més en el desig femení, en la condició de dona, que és una altra de les constants que trobem al llarg de la seva obra literària. Ho fa des de l'elegia de l'amor perdut, com vos he dit abans, des de l'absència d'aquest amor enyorat, i ja ens recorda un poquet versos, ens recorda la poesia de Maria Mercè Marçal, per exemple, d'aquells anys també. Això pel que fa a l'obra poètica. Jo crec que és el moment també d'anunciar, ja ho hem dit en moltes ocasions, que a final d'any esperem tindre l'edició de l'obra completa on podrem llegir aquests poemaris inèdits, tota la resta de poesia publicada i l'obra d'investigació. Ho esperem en candeletes i en aquesta obra completa que editen Maria Àngels, que tenim ací, i l'altre company de la comissió, Joan Borja, també hi serà matèria de Bretanya, no? Editades, no? Com Carmelina Sánchez Cutillas és coneguda i reconeguda sobretot per matèria de Bretanya. Què ens pots dir? Què ens pots fer un resum? Matèria de Bretanya, què és? Bé, Matèria de Bretanya, com has dit, és l'obra més coneguda de Carmelina Sánchez Cutillas. Guanya el Premi Andròmina del 1975, i que és un premi de narrativa, però en realitat Matèria de Bretanya és un llibre de memòries. És un llibre d'exquisites proses poètiques que recreen i literaturitzen el record d'infantesa de l'autora, Altea, durant els anys immediatament anteriors a la Guerra Civil. El que té d'especial Matèria de Bretanya, moltíssimes coses, però sobretot és l'habilitat per a combinar la veu narrativa d'una xiqueta, no? la innocència d'aquesta xiqueta plena d'espontaneïtat, d'oralitat, amb la reflexió lúcida i simbòlica, en clau simbòlica, que podem interpretar de l'autora adulta que n'hi ha al darrere. És espectacular com, a través d'aquesta veu, aparentment innocent, aparentment ingènua, trobem reflexions molt profundes sobre el que és Altea i amb Altea el que signifiquen i són tots els pobles del País Valencià en aquests anys anteriors a la desfeta bèl·lica. Aquests estius són el paradís perdut de la infantesa i també són una reflexió sobre l'abans de, no? L'abans de ser silenciats, de ser pràcticament anorreats, com altres cultures distintes a la imposada i a l'oficial, que és el que va fer el franquisme, com sabeu. Però no és només en Matèria de Bretanya on podem veure la intenció que té Carmelina Sánchez Cutillas de literaturitzar el passat, de reflexionar sobre el passat, de deixar-lo d'alguna manera fixat, no? També en la resta de la prosa creativa de l'autora es genera una espècie de desarrelament respecte de la contemporaneïtat. Tenim, per exemple, la carta apòcrifa que tu has esmentat de Sor Isabel de Villena, però també l'assaig Violant d'Hongria, que també és mental, la biografia, i alguns textos, altres textos memorialístics publicats fora de Matèria de Bretanya, però connectats a l'obra, que són El llamp i la sageta de records i el sol del primer cicle. Val? Això és el que
Més o menys, i en resum, podria dir de matèria de Bretanya que ja saps que podria ocupar hores i hores explicant quina és eixa preciositat, eixa orfebreria lingüística i literària que significa matèria de Bretanya en un panorama tan desolador com és la postguerra valenciana. Sí, però, de fet... M'agradaria, de fet, sí, que tu em parlares sobre justament què significa aquesta novel·la escrita en valencià per a molts de nosaltres, moltes de les persones que l'han llegida i que l'han vista sobretot en l'àmbit escolar i educatiu. M'agradaria que em parlés un poquet d'això. Sí, justament volia dir-te això, no? De fet, pot ser que algunes persones que estiguen escoltant-nos diguin és el meu primer llibre, no? El primer llibre que vaig llegir en valencià. De fet, moltes persones ho han reconegut així. Ha sigut el seu primer llibre a final dels anys 70 i a partir dels 80 a la LUEF, no? I, de fet, ahir en la conferència preguntaven, no? Reflexionaven sobre aquesta llengua tan pròxima que arriba, com ens cala, no? La manera de parlar, de dir, d'escriure, no, Carmelina? Ho has dit tu, en els reflexos de l'oralitat, de la llengua viva, però que en realitat, com has dit tu ben bé, això està treballat. Hi ha una maquinària estètica darrere, un treball perquè ens arriba i notem com a pròxim i que puguem viure en ella el que percep i el que ens conta, no? D'Altea, que al remat, com has dit tu també ben bé, són tots els pobles. Jo voldria destacar també un altre aspecte i és que crec que entre les coses que les iniciatives que hem dut al llarg de l'any s'ha despertat l'interès de Carmelina Sánchez Cutillas per recuperar-la en l'àmbit educatiu i en el currículum. De fet, sabem, no, vosaltres, tant tu com Joan Borja, heu fet una proposta didàctica, no, per a batxillerat, s'han fet altres propostes didàctiques i també ha format part d'un curs del CEFIRE de revisió del cànon, obert també a figures que han estat un poc ocultades. Crec que i esperem que des de l'any, els resultats de l'any, siga obrir també Carmelina Sánchez Cutillas al currículum educatiu obligatori. Això ho esperem. Voldria destacar també un altre aspecte interessant de matèria de Bretanya, i és que, a més, en matèria de Bretanya té tics, no? com a experiències que podrien qualificar interessants des del punt de vista sociolingüístic. En matèria de Bretanya, en el capítol, en el quadret, el cèrcol i el passot, assistim al canvi lingüístic de Carmelina Sánchez Cutillas a partir d'una anècdota que arriba a ser hilarant, no? Còmica, no? L'avi diu, això no pot ser, em fa vergonya que els meus nets no sàpien parlar valencià. Aleshores diu que sobre la meua persona, si citen Carmelina, va disposar el seu avi que aniria a costura perquè en el tracte amb les altres xiquetes del poble pogués adquirir una millor coneixença idiomàtica. Com una família benestant de l'alta societat, no?, que vivia a València i després passava els estius a Altea, la llengua de comunicació familiar era el castellà, però en el poble havien de parlar valencià. Aquesta reflexió a l'entorn de la llengua, el bilingüisme, també el trobem en la poesia, no? Recorda, suposo que te'n recordes d'un poema que es diu Bilingüisme, no? que apareix en conjugació en primera persona, no? Que es defineix ella ja, no? Parla ja en el jo, no? En un món rebel, ja parla sempre en tercera persona i en veu d'home, però ara ja és ella. I diu, dos mons, dues parles diferents, la pàtria sotmesa i l'altra, etc etc. I voldria també, quant a la llengua, afegir només una
última qüestió, que, a veure si me la ratifiques, que és que Carmelina Sánchez Cutillas es defineix i és ella en l'obra poètica, l'obra literària, en l'obra d'investigació en valencià. Té també obra poètica i narrativa en castellà, ho sabem gràcies al llegat, no? Que no va arribar a publicar i, de fet, va refusar, ho tenia en un calaix guardant, no se volia saber de res, i també té obra d'investigació en castellà, però només és per les necessitats dels mitjans, no? Si el mitjà era en castellà o li demanaven que fos en castellà, era quan feia aquesta obra en castellà. Però, si no, ella sempre es defineix i publica en valencià. És així, no, Maria Àngels? Com ho veus? Sí, clar, així és. Així és i ho reivindica també en la poesia, en el poema que tu has citat, Bilingüisme, però també en altres, com per exemple en un que es titula Hem perdut la nostra identitat, on es lamenta de la deserció lingüística, de l'abandonament, de la interrupció de la transmissió de la llengua amb el context franquista de la dictadura. Efectivament. És curiós també, i una prova d'això que tu dius, de la seva, del seu compromís amb el valencià, és també, per exemple, les relacions literàries i socials que ella mantenia amb bona part de la intel·lectualitat del moment, tant a l'àmbit català com a l'àmbit valencià. Escarteja, parla amb Francesc Almela i Vives, amb Vincent Andrés Estellers, amb Manuel Sanchis Guarner, que a més aquestes persones fan paratextos de les seues obres, presentacions, pròlegs de matèria de Bretanya, dels poemaris. Però no solament amb ells es relaciona, sinó també amb altres escriptors i escriptores, sobretot també dones, com ara Beatriu Sivera, Maria Beneito, Dolors Orriols, Roser Mateu i altres intel·lectuals del moment com Emili Boïls o Josep Giner, entre molts altres, també Joan Fuster, Joan Valls, etc. Tota aquesta correspondència és en valencià, ella feia uns esborranys, després es passava net, era una dona molt pulcra, molt perfeccionista i veies que tenia una preocupació tremenda per la llengua. També hem pogut observar, per exemple, alguns esborranys de poemes corregits i recorregits 20 voltes, pel que deies del procés d'elaboració i de perfeccionament a què sotmetia tot el que feia en matèria de Bretanya, però també fins i tot les cartes, els poemes i les cartes que s'escrivia. No? Per anar acabant, Maribel, no sé si convindria que parlaris un poquet de la figura de l'avi, perquè has esmentat el capítol aquest del cèrcol i el bassot i és el personatge de l'avi de matèria de Bretanya el que decidís, com has explicat, dur-la a costura, a aprendre el valencià i això no és gratuït, no està explicat així perquè sí, sinó perquè l'avi suposa que consideres que té una importància fonamental també en la seva obra literària. Sí, en matèria de Bretanya, justament, no, assistim a diversos capítols, diversos episodis en què veiem una xiqueta emmirallada, no, i enamorada, fins i tot podríem dir, del seu avi. No? Hi ha un text particular que jo crec que és especialment rellevant en aquest sentit. Diu, a mi m'agradava anar al fornet, anava amb el meu avi, vaig triant, no? Ara alguns fragments. Era molt ben plantat i semblava un senyor dels abans. Malgrat que no fos marquès de Vol, la gent li deia el marquès de Dalt. Les dones, quan passaven pel forner, pels carrers d'aquest barri Altea, diu, les dones que cosien o xerraven s'alçaven des de les seues cadires per tal de saludar-nos. I era com si nosaltres fóssim dos reis passejant. Però ell parlava amb totes les dones i les coneixia de sempre i s'interessava pels seus assumptes. I això em sembla que reis no ho fan. I era de veure aquell gran senyor com s'oblidava aleshores de l'orgull i es tornava senzill com el poble menut. No? Jo crec que aquest fragment de matèria de Bretanya il·lustra una mica com veu el seu avi. El seu avi que, quan era a València, la portava en ella a les tertúlies i a cercles literaris en què es movia.
i la xiqueta participava dels interessos del seu avi. El seu avi, també ho sabem gràcies al llibre de Luis del Romero, va ser qui primer li va regalar li va regalar el primer llibre que formaria la seva biblioteca, gran biblioteca, amb més de 2.000 volums, no? Als 14 anys va ser el següent regal d'aniversari. Però jo crec que Carmelina Sánchez Cutillas va prendre vol per ella mateixa perquè era capaç i perquè tenia una personalitat, uns interessos propis, no? Va prendre vol i es va separar també de l'avi, que pot ser que sí que li donara peu, la instruïra, la guiara, no? Però ella és una personalitat en ella mateixa, no trobes, Maria Àngels? Sí, és cert. O sigui, jo crec que l'avi posa la llavor, és un poquet un guia o un inspirador, però després ella, efectivament, agafa el seu camí i, a més, l'agafa des d'una profunda consciència de gènere, que es manifesta, com hem vist abans, en estratègies de recuperació de la memòria de les dones i també en esta poètica de rebel·lia contra la ideologia patriarcal i de reivindicació de la identitat pròpia. Bé, per anar ja per posar un punt i final a aquesta conversa, Maribel, tu com resumiries, com sintetitzaries qui és Carmelina Sánchez Cutillas i què ha significat per a la nostra literatura? Mira, ho faré en un flash. M'agrada especialment el poemari Conjugació en primera persona, crec que diu molt, molt de qui era, no? I ja el poema Aquesta és la meua confessió acaba en els versos que per a mi sintetitzen el valor de Carmelina Sánchez Cutillas. Perquè sóc una dona del poble i aquesta és la meua confessió. Una dona del poble, Carmelina Sánchez Cutillas. I tu, com la resumiries, també en un flash? Doncs mira, a mi m'agrada el que has explicat, però també m'agrada un fragment del mecanoscrit inèdit del 92 que es titula Dona i literatura, que diu, referència a les dones, fa un nosaltres, un poquet estrany, diu, al cap i a la fi som un ésser que ha dormitat al llarg dels segles i que ara comencem a despertar-nos. A mi em sembla que aquest desvellament on l'autora és subjecte i alhora és objecte, com una veu que continuem reivindicant, resumeix bé el que va significar en l'època i també el que significarà per a nosaltres. Jo crec que aquest és el resum que m'agradaria explicar. Molt bé, jo crec que en això podem donar per acabada la nostra conversa. Esperem que us hagi agradat, us hagi obert també els ulls a totes les facetes de Carmelina Sánchez Cutillas i volem agrair jo en nom de les dues a l'organització que ens hagi invitat a participar en aquest cicle de Dona i Coneixement que té lloc a la seu universitària de la Nucía la Setmana de la Dona del mes de març. Moltes gràcies. Adeu. Moltes gràcies. Adeu.